El sismògraf estèticament és preciós, cada any es millora i aquests espais que aquesta edició han utilitzat et transportaven a un món màgic i les obres es fusionaven amb la naturalesa i que és algo únic i és una oportunitat que realment pocs cops pots viure i has de venir al sismògraf. Lo que más me ha gustado ha sido cómo han aprovechado los espacios que ya tenían aquí en Olot y es que parecía que las piezas estaban hechas para el espacio en lugar de colocarlas simplemente en cualquier sitio y estéticamente me ha parecido brutal y he disfrutado muchísimo el festival en general. Y otra cosa que me ha gustado mucho y me llamaba mucho la atención es cómo han intentado que todo sea lo más sostenible posible. Nos comentaron incluso que en una de las piezas que se utilizaban muchísimas luces lo hicieron de la forma más ecológica que pudieron hacerlo y eso me parece muy interesante y muy importante ahora mismo. Doncs m'ha encantat, perquè trobo que les arts escèniques el que han de fer-nos a nosaltres reflexionar sobre qui som i on vivim i en un espai així el que fa és reconnectar-te amb que som persones i que formem part de la natura i ho han fet d'una manera molt orgànica i que et fa recordar realment què és el que importa i per què som humans. Crec que és molt necessari que els joves ens comenti com funciona aquesta part més burocràtica, aquesta part més administrativa, perquè és un tema del qual potser no se parla, no se parla tant com de la vessant més artística i per nosaltres és imprescindible, sobretot a l'hora de començar, saber quines passes a seguir. Surto amb la sensació de que després de les xerrades i després de parlar amb tots els professionals de l'àmbit, que realment és el recurs que es necessita per arribar a entendre com funciona, estic un pas més endavant a l'hora de jo, per la meva pròpia part, amb ajuda de gent, evidentment, poder crear aquest festival o almenys que sigui portar la proposta al meu municipi, que és al cap i a la fi el que és la finalitat dels Stalkers.